Molt bé, doncs, molt bona nit a tothom. Moltes gràcies per estar aquí, les persones que estan presencials, 40, com diuen les normatives, i tots els que des d'Instagram ens seguiu en el repte de ser persona avui. Sabeu que estem a la 18a edició, per tant fa 18 anys que a més ens anem trobant aquí i us agraïm molt la fidelitat amb el projecte. Avui estic molt contenta, tenim a la Tere Roma. La Tere és una noia que ens segueix moltíssim, que ve moltíssim a les xerrades, que comparteix molt amb nosaltres, però que és terapeuta i que amb molta experiència amb diferents coses. Ella és empresària, comparteix la part financera d'una empresa d'informàtica aquí a Granollers des de fa molts i molts anys, i a partir del 2008 doncs, la Tere, ella diu a partir de la crisi. Jo penso que de vegades més que la crisi econòmica és la crisi personal, o un canvi en la teva vida. Va començar a formar-se en Reiki, després va fer la formació de flors de Bach al Centre Bach d'Anglaterra, després va fer una formació amb l'acompanyament de les pèrdues i del dol amb el Ricard Díaz aquí a Granollers, amb el grup Temps, i també està certificada del programa MBSR de Mindfulness. Aquest programa és de l'Institut Mindfulness de Barcelona i està homologat per la Universitat de Massachusetts. Treballa també d'això, vull dir, fa les dues coses, de terapeuta i al mateix temps de financera. Jo estic molt contenta que estigui aquí. Penso que escoltant-la parlar de les flors de Bach en aquest cas és un tema que no n'havíem parlat en cap moment i penso que és igual molt interessant també de cara a ajudar-nos amb la nostra salut emocional. Moltes gràcies i la Teresa Roma. Gràcies, Montse, per la presentació que m'has fet i també per convidar-me a participar en aquestes xerrades que ja és el 18 any que les fem. Dic les fem perquè jo he vingut a moltíssimes de les xerrades que heu fet. Un moment, que tenim un problema tècnic, vale? Molt bé. Segueixo, no? Em sembla? Sí? Vale. I també això, que estic supercontenta de poder participar en aquestes xerrades del repte de ser persona. També dir-vos que és un plaer tenir-vos tots aquí, perquè entre el temps que fa molt fred i tal com està la situació, la veritat és que estic supercontenta que hagueu vingut a escoltar-me i que jo intentaré de fer-ho de forma fàcil, de fer-ho senzilla, amena. Què són les flors de Bach? I com ens poden realment ajudar les flors de Bach en aquests moments d'emocions potser una mica contradictòries, moments incerts, de molts de canvis, de tristesa i a vegades inclús d'esgotament. Al final el que volem és estar millor. El meu primer contacte que vaig tindre amb les flors de Bach va ser degut a que estava a punt de fer anys i la meva amiga i la meva filla van decidir, estar d'acord i van decidir regalar-me un llibre que parlava d'elles, parlava de les flors de Bach. Llavors a mi la veritat és que em va agradar molt. M'agradava molt saber, per mi era la saviesa de les flors de Bach. Jo en aquell moment desconeixia plenament que hi havia 38 emocions. Jo això no ho sabia. I clar, a mesura que anava llegint què eren les flors de Bach, què ens aportaven, amb què ens podien ajudar, cada vegada m'estaven com atrapant més. I va haver-hi un moment que vaig dir, ostres, si a mi m'agrada saber tot això, doncs vaig a continuar. Vaig continuar formant, vaig començar la formació realment, ja directament vaig anar al Centre Bach, i què va passar? Que a les pràctiques havíem d'anar ja decidint quines flors ens anàvem prenent. I això com ho fèiem? Doncs ho fèiem escoltant-nos, realment com ens sentíem, com estàvem. I clar, a mesura que anava a preparar-me les flors de Bach, em vaig adonar compte que estava molt millor, que realment al prendre les flors jo
jo em sentia més tranquil·la, em sentia més a gust, més en pau, i vaig decidir que si realment les flors de Bach em podien ajudar, que també podien ajudar altres persones. Vaig continuar fent tota la formació, vaig acabar sent terapeuta ja certificada pel Centre Bach, i el que sempre he tingut com unes ganes d'aportar una miqueta alguna més en aquest món. Vaig decidir posar aquest granet de sorra, que és una miqueta el que estic fent avui, d'aportar tot el meu coneixement sobre les flors de Bach per poder ajudar altres persones. També us parlaré de qui va ser el descobridor de les flors de Bach, perquè sense ell no existirien. El doctor Edward Bach, ell va néixer l'any 1886 i va néixer en un petit poble al costat de Birmingham, d'Anglaterra. Aquest poblet es deia Moseley, i ell ja de petitó era un nen molt intuïtiu, era un nen molt sensitiu, era molt sensible, i ja li agradava anar molt a la natura i ell disfrutava quan estava al camp. I també es va anar fent gran, evidentment, i es va donar compte que el que volia era alleujar el patiment de les persones. I va decidir formar-se com a metge. I ell va arribar a ser metge, també va ser patòleg, bacteriòleg, era un investigador que li agradava moltíssim cuidar la gent. Ell el que també feia, com que això li va enganxar, que era la Primera Guerra Mundial, estava a peu de llit dels ferits de la guerra, i què se n'adonava compte quan estava amb ells? Els observava i veia que realment alguns amb les mateixes patologies o amb les mateixes ferides que d'altres, el que li passava és que depenia de la personalitat i depenia de la manera que portaven aquella situació, que hi havia uns que es recuperaven més ràpid que d'altres. I clar, va dir, ostres, això està clar que té a veure també amb la personalitat i amb la manera d'agafar-nos a les coses, o sigui, amb l'actitud que un té. Quan tenia 31 anys, va tindre un gran col·lapse perquè va tindre una hemorràgia interna important, i de tal manera que els metges que el van atendre li van donar com a molt 3 mesos de vida. El cas és que, com que es va anar recuperant de mica en mica, ell va decidir, el que va poder, va decidir tornar a anar a treballar, que és el que a ell realment li motivava, que realment li agradava, i va començar a seguir amb les seves investigacions. Aquesta era una miqueta la filosofia que ell tenia, però el que ja li va entrar a veure coses més naturals va ser quan l'any 1919 el van agafar de metge en l'Hospital Homeopàtic de Londres. Llavors ell va entrar en contacte amb tot el que és l'homeopatia. No sé si sabeu una miqueta, heu sentit a parlar de l'homeopatia, i clar, qui va inventar l'homeopatia era el doctor Hahnemann. I els escrits del doctor Hahnemann diuen que s'ha de tractar a la persona amb la seva totalitat, que no només s'ha de tractar la persona amb la malaltia, sinó tal com és la persona. Clar, això el doctor Bach, la veritat és que és el que ell ja estava començant a deduir. I llavors el que va fer va ser dir, comparteixo tota aquesta sabidoria del doctor Hahnemann i ara vaig a buscar més medicaments o més sanació més en l'àmbit de la naturalesa. I quan va arribar a l'any 1930 va decidir ja deixar el seu treball a Londres com a metge, i això que en aquella època ell era molt reconegut, i se'n va anar a viure al camp, en aquesta caseta que a dia d'avui això és el centre d'Anglaterra. I aquí ell va començar a viure aquí hi havia un petit jardí que encara hi és, i és on es recullen les principals essències de les flors de Bach, totes surten d'aquest jardí.
Ara ja us començo a explicar el que són les 38 flors de Bach. Les 38 flors de Bach són essències, la major part d'elles són flors de plantes silvestres, d'arbres i d'arbustos dels boscos de Gal·les, que ell les va descobrir entre els anys 1930 i 1935. Són conegudes a tot el món. De fet, les flors de Bach inclús es prenen. La majoria dels països les coneixen i es prenen. I moltes de les flors de Bach surten d'arbres que segur que tots us coneixeu, perquè són arbres mil·lenaris. Podríem parlar, per exemple, de l'olivera, de l'om, del castanyer, són arbres que tenen molta presència. Llavors, moltes de les parts moltes de les flors de Bach surten dels arbres. I començaríem ja a parlar de que cada una de les flors de Bach, cada una de les essències, diem que s'associa a un estat d'ànim determinat, a una emoció i a un tipus de personalitat que la fa diferent de l'altra. Llavors, són un mètode natural, és innocu, senzill i eficaç. S'utilitza per tractar principalment els estats emocionals que són desagradables i que aquests estats emocionals desagradables ens poden també aportar un patiment. Llavors, esclar, parteix de la idea que entre el 50 i el 70% de les malalties tenen una causa emocional. El doctor Bach deia, i això deia literal, per això vull llegir-ho, que no és possible estar malalt sense perdre l'harmonia amb la nostra naturalesa. I deia que les flors de Bach ens alliberen de preocupacions i ansietats. També dir-vos que això, perquè s'entengui el que són les flors de Bach, és una teràpia vibracional i energètica, que actua de forma molt sutil amb el cos. El que fa, al ser una teràpia vibracional, el que fa és que canvia la freqüència vibratòria del nostre cos. I quan parlo del cos, parlo del complet. Parlo del cos físic, parlo del cos mental, del cos espiritual, i el que fa la flor és equilibrar-lo. Llavors, a mesura que es van prenent les flors, les essències van agafant aquella freqüència vibratòria que està en disharmonia. I el que fan és que equilibren i això ens ajuda al nostre millor benestar. Ara us començaré a explicar una miqueta, i no us l'explicaré totes, perquè si us explico les 38 flors direu, vaja rotllo que està fent aquesta, vull dir això, no? No sé si s'està entenent una miqueta, si la base del que és d'on te surt, les flors de Bach, molt bé. Doncs el doctor Bach el que va fer va ser començar descobrint les 12 primeres. I aquestes 12 primeres les va anomenar les 12 de personalitat. Perquè deia, com us he explicat abans, que si ajudava, si tractava la personalitat de les persones, doncs això els podia alliberar del patiment. Llavors va decidir buscar les flors de personalitat. I cada flor de personalitat aporta, dient, el que ens falta. Ell deia que la vida en aquest món era com un dia d'escola i que aquí veníem a aprendre tant a potenciar les nostres virtuts com a millorar els defectes que teníem. I aquí es basava de buscar aquest equilibri, aquesta reharmonització. Per tant, les 12 de personalitat, aquí podria explicar-vos, per exemple, en el context sembla que la veieu bé. Aquesta és una flor de personalitat que es diu Mimulus. Aquesta flor és la personalitat d'aquelles
persones que són més tímides, que tenen moltes pors, que tenen molta vergonya, que segurament no els agrada gaire afrontar-se davant de les persones, i el que aporta aquesta flor precisament és el contrari. El que aporta la flor del mimulus, que és la de la vergonya, seria la valentia. Això partiríem d'això, que les flors tenen una personalitat i el que fa la flor és al revés, és equilibrar-la amb el que deia ell, que era l'aspecte a millorar. No sé, parlar, per exemple, del centauri. Aquesta flor de Bach estaríem parlant de personalitats que són molt submisses o que són personalitats dèbils de caràcter, que els costa molt dir que no. I a vegades diuen que sí i realment allò no volen fer-ho, però els costa molt. Llavors, prendre l'essència, en aquest cas dèiem del centauri, el que fa és que ajuda, acompanya amb aquesta vibració energètica que té la flor, ajuda que siguin capaces de dir, de saber dir que no. Podríem dir, per exemple, el cerato, aquesta que és de color lila. El cerato és aquella personalitat que no confia en ella mateixa, que necessita preguntar molt a les persones, necessita preguntar, i al final acaba fent el que li han dit, però en realitat tampoc està convençuda. Després, prendre la flor, el que fa és que connecta amb aquesta verueta interior que tenim i amb aquesta intuïció. Us vaig explicant aquestes flors i també, potser, aneu pensant en coses amb vostres mateixes, de dir, ostres, jo potser tinc aquesta personalitat o em ressona una mica, o potser conec algú que la pugui tindre, i aquesta és una miqueta la meva vivència, la meva experiència amb les flors de Bach, el fet de conèixer-te millor, perquè són un autoconeixement. Si ens coneixem i si som capaços de dir com em sento, com estic, com actuo davant del que m'està passant, doncs portaré molt millor la meva salut. La meva salut emocional, però també la meva salut del benestar total. També podríem parlar, per exemple, de la gentian. La gentian és una flor de Bach que és per la gent que es desanima molt ràpid, amb tendència a desànim fàcil. Podríem dir aquella persona que sol veure sempre el got mig buit. Després, l'energia de la flor li donarà poder veure les coses amb una altra mirada, que el got estigui mig ple. Veieu que estic dient les flors en anglès. Tenen traducció, sí que la tenen, però clar, els que som terapeutes florals, fins i tot arriba un moment que quan parlem d'algú, en vez de dir aquesta persona és tímida, aquesta persona té una tendència d'estar sempre més desanimada, parlem de la flor, diem aquesta persona és gentiana, aquesta persona és frívola, és com una experiència que tenim els que som terapèutes que no podem entrar, perquè ho estudiem així i llavors és com un treball. Aquí tindríem la impatiens. Impatiens ja ho diu la pròpia paraula, vull dir, és per les personalitats molt impacients, molt nervioses. Aquí l'aprenentatge que el doctor Bach diu que s'ha de fer és aconseguir la paciència, deixar fer més a les altres persones, perquè l'impatiens el que té és que tot ho ha de fer ella, i ho ha de fer ella perquè, clar, és que si no, això és molt lent, vull dir, no, ja ho faig jo, doncs val. El que porta és aquesta capacitat de parar i també de deixar fer els altres. Jo penso que aquí em quedo amb les 12 de personalitat, evidentment hi ha unes quantes més, però passaré a les altres que va anar desenvolupant. Ell li va posar les 7 ajudants. Un cop va dir
que hi havia 12 personalitats, també va pensar, és que no en tinc prou, amb 12 flors no puc, cobrir tots els estats emocionals i de personalitats, no? I va decidir, doncs, descobrir-ne 7 més. I aquestes, en realitat, són més ja per, diria que com, ja no tan personalitats, que ell diria cronificades, sinó que serien com estats que són més profunds, que els portem més amb el temps, no? Que costen més de que vagin sortint. Ell també deia que les emocions i de la manera que ens sentim, no? És com una ceba, no? Que hem d'anar traient-li capes, no? Per anar veient realment quina és l'emoció més forta que tenim. Perquè si no, doncs, podem solucionar coses del moment present, però tot el que va quedant més en dintre no acaba de sortir. Llavors, aquestes serien les dues que va anar descobrint. Mira, aquesta primera, que seria el Rosewater, aquesta precisament no és una flor de Bach, és l'única que no és flor, és aigua d'un manantial de Gal·les natural. Diríem que és quan les persones són molt rígides. O sigui, tot ha de ser molt quadricular. Si alguna cosa no es fa com elles volen, doncs això ja és un problema, no? Doncs prendre l'essència el que fa és que retorni a aquesta flexibilitat, no? Així equilibrant i harmonitzant el cos per tornar-se més flexibles. Tindríem també el gos. El gos seria ja no aquell desànim, com hem vist abans, aquell desànim fàcil del got mig buit, sinó aquí ja parlaríem d'una personalitat amb una tendència ja que ha perdut la fe. Aquelles persones o aquelles situacions que un ja diu, jo aquí ja tiro la tovallola, ja no puc més. Doncs aquí li dona aquesta empenta de dir vaig a tornar a tindre la fe, vaig a tornar a confiar en el futur. Aquesta seria la 1. Aquesta és la flor del roure. Ja ho diu, sí que sabem que el roure és l'arbre aquell molt potent, molt fort. Doncs sí, precisament és la flor de les personalitats que són molt fortes, que poden amb tot, que tiren endavant i que passi el que passi, però clar, hi ha un moment que un també ha de dir, necessito parar. I a vegades aquesta personalitat no pot parar, necessita una miqueta d'ajuda i prendre aquesta essència, la veritat és que també va molt bé. Aquí tindríem l'olivera, és la flor de l'olivera, per esgotament físic, esgotament mental, sigui o bé perquè hem tingut alguna malaltia que ens ha esgotat molt mentalment o que hem fet algun exercici físic i portem esgotament a dintre nostre, tant serveix per una com per l'altra. I evidentment el que ens dona és vitalitat, energia. I us explico aquesta per acabar dels 7 ajudants, que serien el white gourd, que seria el que és la civada silvestre. Aquesta és la brúixola de les flors de Bach. Quan a vegades hem perdut el nord. No us sona una mica això? Ostres, ara no sé per on tirar. A veure, soc molt vàlida en moltes coses, però hi tinc molts camins oberts, però no sé quin és el camí que és el que haig de ser. Després, doncs, aquesta flor també ens pot ajudar. Les 12 primeres les va descobrir entre l'any 1931 i el 1932 i aquestes 7 seguides les va descobrir l'any 1933. I ja després va, en un any, l'any 1935, ja va descobrir les 19 de Tirana. Les 19 que ell li va agradar, les va anomenar les més espiritualitzades. I us explico. Recordeu que al doctor Bach li van diagnosticar uns 3 mesos de vida. I en aquell moment el doctor Bach tenia 19 anys. 31 anys. 31 anys. I li van diagnosticar això, molt poquet de vida. I, en aquell moment en tenia 49 i encara estava viu.
Llavors, doncs, l'home havia anat fent el seu procés també de sanació, però va arribar un moment que ell ja no, ja se sentia molt dèbil, es trobava malament i diu que aquestes essències les va descobrir precisament sentint totes les emocions que li anava passant a mida que es anava trobant malalt. I les emocions, aquestes sí que les diré perquè les aniré passant aquí. Per exemple, va tindre... La primera seria l'emoció de l'autoestima. En aquell moment ell no se sentia bé, no se sentia ple. El xerplam, l'emoció de perdre el control, quan patia tant perquè li feia tant de mal, doncs es tenia aquesta flor i és la que va descobrir en aquests moments. L'àspen és una flor de les pors, coses desconegudes. Aquesta flor també segur que coneixeu l'arbre és el trèvol, és aquell arbre que té aquelles fulles que en seguida es mouen i tremolen. Hi ha el propi arbre que ja ens diu quin tipus de por és, una por molt espantadissa. Després, doncs, el chestnut bat és per l'aprenentatge, perquè quantes vegades caiem en el mateix error i tornem, no? Doncs tenim aquesta altra, el Koneisake, perquè a vegades ens quedem anclats en viure amb el passat. Estem allà i no avancem. I aquest passat pot ser un passat molt bo o un passat dolent, és igual, però ens costa molt avançar. Tenim el White Rose per l'apatia, per la resignació, resignació, que no és acceptació, em resigno a la vida, m'és igual, aquella frase que a vegades s'utilitza, de ostres, és que la vida és així, què vols que ho faci, tu, ja està, no és que ho accepti, simplement és que em resigni. El White Chestnut pels pensaments negatius i repetitius que venen moltes vegades i tant ens costa deixar que passin. Aquest altre, el Red Chestnut, i és perquè tenim por, sobretot no una por que ens passi res a nosaltres, sinó por que passi als altres, als nostres fills, als nostres companys, tenim una por cap als altres. Aquí tindríeu el trauma, per hem passat un moment molt delicat, per la intolerància, per la tristesa, aquí tenim pel ressentiment. Amb tot això que us estic explicant, potser us comenceu ja a identificar una miqueta, realment, o coneixeu, o podeu dir, mira, sí, clar, aquella persona em sona que té aquest tipus de personalitat. Doncs bé, això és el que ens ajuda, a identificar-nos. Al final és bo adonar-se compte de com estàs en el moment, què has de fer per estar millor, tot això és el que ens va aportant. Tot el que és l'ensenyament i el coneixement de les coses. Ell encara ho va fer-ho més fàcil. El doctor Bach partia de la idea que cadascú fos el seu metge, d'acord? Que cadascú fos el seu metge. Si ens coneixíem molt bé, sabíem molt bé el que ens passava, podríem prendre les mesures per estar d'una forma autèntica. I ho va explicar i va fer-ho en 7 grups, per fer-ho fàcil. Va posar el grup de les pors, el grup de la incertesa, del desinterès, de la soledat, de les persones molt influenciables i hipersensibles, per al desànim i la desesperació i per l'excés de sobreprotecció cap als altres. Amb això ja tenim com un mapa. Tenim com un mapa de poder vosaltres mateixes autoconèixer-nos, d'anar-nos situant, on estem, a quin grup estem. Després us preguntareu segurament com van molt bé les flors de Bach, ja les hem vistes, ja més o menys ja les coneixem, ja hem vist les personalitats, hem vist una miqueta també les emocions i com s'elaboren les flors de Bach, com es fa. Doncs mireu, hi ha 2 mètodes. Les primeres 19 flors les va fer per al mètode solar.
i encara es fan així, ho va fer-ho però encara es fan així, o sigui, es recullen les flors, es posen en un bol ple d'aigua i les deixen al sol entre 3 i 4 hores. Després, evidentment, es recullen les flors del bol, i aquesta aigua que queda es barreja amb brandi, que és el seu conservant. És com realment s'elaboren les 19 primeres que va descobrir el doctor. I les 19 restants s'elaboren per ebullició. Aquestes, doncs, no es posen al sol, sinó que es bulleixen durant 30 minuts. I el sistema és el mateix. Llavors, aquestes flors, el mateix, es recullen les flors, es colen i es posen també en brandi per conservar-lo. Direm, ostres, les conserven en brandi, hi ha conyac en les flors de bach. Sí, hi ha conyac en les flors de bach. Però, clar, tampoc n'hi ha amb una quantitat molt exagerada, perquè de les flors, quan ja es recullen i es conserven amb el conyac, llavors es posen en botelletes i cada una d'elles, evidentment, té el seu nom, i aquesta seria la primera dissolució que es fa amb les flors de bach. Els terapeutes d'això li diem el botiquín, perquè nosaltres, clar, el que fem quan aprenem tot el sistema floral és el que us deia, ens escoltem, què és el que ens està passant i prenem la flor que més ens convé. Per tant, és fantàstic, perquè el dia que et trobes en un estat, amb una emoció d'enfau, doncs vas a buscar quina flor és la de l'enfau, aquesta, te la prens, per nosaltres és el nostre botiquín. I, segurament, la majoria de vosaltres, o alguns de vosaltres, les heu provat, les flors de bach. Les heu provat, les flors de bach, aquí. És de la veritat, La més coneguda és el Rescue Remedy, que aquí li diem el rescate. Precisament aquesta paraula rescate és el que fa que sigui el remei d'emergència. De fet, aquesta essència no és una sola flor de bach, sinó que en porta 5 de flors de bach. I són les flors precisament de crisis, quan realment estem en un punt de la nostra vida, per exemple, que hem tingut una notícia desagradable, que ens hagin comunicat alguna situació incòmoda, que tinguem que fer una entrevista difícil, que tinguem que anar a veure el metge i no sabem què és el que ens dirà. Aquesta fórmula o aquest preparat és el que realment ens ajuda a superar aquestes crisis, i dic que ens ajuda perquè el que fa és que ens equilibra, torno a repetir això, equilibra tota la freqüència vibratòria que té el nostre cos, perquè se'n tingui una miqueta millor. Jo l'experiència que vaig tindre amb el rescate va ser que quan vaig sortir de la formació, que ja me n'anava cap a casa i anàvem pel tren, en aquell moment el tren es va omplir, es va omplir de gent, i va haver-hi un moment que allò era molt agobiant. I de cop i volta sento una senyora que diu, ai, ajuda, i ostres, te la mires i veies que l'acompanyant que anava amb ella s'havia desmaiat. Jo sortia de la formació i portava la meva botelleta de rescat en el bus. I vaig dir, ostres, no sé, puc fer alguna cosa? Jo no soc metge, però puc fer alguna cosa? I sí, me vaig anar cap a l'acompanyant, li vaig ensenyar que portava el rescat i li vaig dir que si la coneixia, em va dir que sí, li vaig demanar permís per si li podia posar a aquella persona en els llavis, i així ho vaig fer-ho, i clar, va ser espectacular, perquè aquella persona va ser que posar-li les gotetes en els llavis, va fer així, i en seguida es va reanimar. Clar, jo en aquell moment, per mi va ser no sé, com un senyal, de dir, a veure, si no t'acabaves de creure que les flors de bach funcionaven, doncs potser que t'ho vagis creient, perquè, ostres, aquesta senyora s'ha recuperat molt ràpid. Per tant, jo sempre la porto al bolso i en més d'una ocasió he pogut també ajudar a persones que l'han necessitat. I després passaríem al tractament personalitzat.
Què vol dir el tractament personalitzat? Quan una persona se sent que necessita fer un procés perquè en el moment que ha parat atenció, s'ha escoltat, s'ha preguntat, aquestes preguntes que dèiem abans, com et sents, com estàs, com actues davant d'aquesta circumstància, quina actitud tens davant de la vida, què t'està passant? I potser les respostes a aquestes preguntes són alguna cosa del que he estat explicant ara. Potser aquí també hi ha una necessitat d'equilibrar, de reharmonitzar totes aquestes emocions que les tenim amb molt desequilibri. I després el que fem és, els terapeutes, és escoltar aquella persona què és el que està passant i preparem, nosaltres diem la fórmula, al final és preparar un potet amb les flors que van coincidint amb el que ens està dient i la manera de prendre's aquestes flors són, en principi sempre diem, perquè hem d'anar començant a poc a poc, 4 gotes, 4 cops al dia, i a més les anem valorant, a veure si aquella persona ja està fent un canvi, sempre treballant el que és l'emoció més punyent. Sempre es comença amb el que t'està passant dient més fort. Després ja podem anar, si volem fer un treball més gran, a el que he dit abans de la capa de la ceba, d'anar rascant una miqueta, si hi ha alguna cosa més fonda per trencar-se. I ja finalment, jo ja em faig les preguntes i les respostes, després podem, si voleu, obrir un torn de preguntes, però són les preguntes més habituals que ens fem o que a mi em fan. Són aptes per totes les edats? Doncs sí, són aptes per totes les edats. Les flors de Bach, de fet, es prenen fins i tot abans de néixer, perquè com que no porten cap component tòxic, llavors les poden prendre fins a les embarassades. Per tant, es poden prendre des de les dones embarassades fins que ja traspassem, ens morim. Podem prendre a totes les edats. Tenen efectes secundaris? Doncs no produeixen cap efecte secundari. Són un tractament perpetu? Doncs no és un tractament perpetu. Evidentment, les flors de Bach només ens les prendrem quan tenim un estat emocional que ens està fent mal, que no ens està aportant res en positiu. Llavors és quan decidim prendre-les. Interfereixen amb altres tractaments? Doncs no interfereixen amb cap més tractament, perquè treballen sobre l'àmbit mental, emocional i espiritual. En quant temps notaré els seus efectes? Doncs depèn. Podem notar els efectes molt ràpid i podem notar els efectes una miqueta més tard. Sol passar, diem, entre 2 i 3 setmanes, que podem començar a notar que el cos nostre està més tranquil. Una mica el que jo deia abans, quan vaig començar a prendre flors de Bach, em notava més tranquil·la, més serena, o podríem dir fins i tot que la intensitat de l'emoció baixa. O sigui, podríem definir-ho d'aquesta manera, que si estem, per exemple, amb una emoció de molt ressentiment pel que està passant o de molt d'enfado, al moment que ens prenem les flors de Bach ens baixa la intensitat de l'emoció i estem més tranquils. Ho veiem almenys d'una altra manera, que això ja és prou important. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat, que us hagi aportat almenys alguna cosa que us hagi pogut ajudar. I si vols que passem al torn de preguntes, Montse, si alguna persona... Alguna pregunta?
Si algú vol fer una pregunta... Tinc una amiga que té terrors nocturns i no sé si hi ha alguna d'aquestes flors que li podria ajudar perquè ho està passant bastant malament. Nosaltres sempre parlem de que, com he dit abans, amb les flors de personalitat, tractar la persona amb la personalitat i amb el que li està passant. Però hi ha una molt clara, que és l'Aspen, que és la del tren. Vull dir, amb les flors nocturnes és l'específica. Llavors es pot mirar també si hi ha altres situacions, però és una flor que també està molt utilitzada per als nens. Els nens... Sí, l'Aspen és una flor genial per als nocturns. Gràcies. Gràcies a ti. La proporció de la quantitat de flors o pes i l'aigua, quina ha de ser? Perdona? La proporció entre el pes de flors o quantitat i l'aigua... Quan les elaboren? Sí. Vols dir? No, omplen un bol d'aigua i llavors fan que les flors quedin, diem, de sobre, que es cobreixi l'aigua de dalt, ja està, vull dir. I les elaboren tantes vegades quan volen, o sigui, quan poden, perquè la flor ha sortit, quan fa un dia maco, perquè clar, han de buscar que sigui un dia de sol, que no tingui boires, ho fan d'aquesta manera i ho segueixen fent igual, de la mateixa manera, sí. Però hi ha una proporció d'uns grans i uns centímetres d'aigua, no? No, van recollint, agafen les flors que són més fresques, a més tenen molt de compte quan les tallen, i això sí, no les toquen amb les mans, és com tot una... Jo la vaig veure fent-ho quan vaig estar al seu treball, és tot un treball. Sí. El que em sorprèn és com s'ha arribat a veure aquesta flor, aquesta funció, no? Sí, és molt sorprenent. De fet, és una molt bona pregunta, perquè el doctor Bach, clar, ell era molt intuïtiu. De fet, deien que era una persona molt especial, perquè és així com les va descobrir. Fins i tot les descobria passant per la rosada, quan la rosada del matí, l'aigua, doncs el que feien això, agafava l'aigua, se la posava a la boca i a veure quina emoció tinc, quin canvi em fa el cos. O sigui, com que és la vibració, i el que dèiem, no que és una energia. Per tant, doncs, el fet de tindre aquesta capacitat de sanació la tenim tots, tots i cada un de nosaltres, això és indiscutible, i la tenim i se'ns obre també, o sigui, el fet que anem flors, tot això es va evolucionant també. Llavors, ell va descobrir, moltes de les flors es va descobrir així. I, precisament, les 19 més espiritualitzades amb la seva pròpia enfermetat, amb la seva pròpia emocions que les va viure de ple totes. Però sí, és molt sorprenent, sí. I gràcies per fer la pregunta, molt interessant també. I aquesta de pregunta, tu has de receptar algú? Sí, tu has de receptar algú. Mira, el doctor Bach ho volia fer molt fàcil, per això ho va classificar en 7 grups i per això realment cada flor té una emoció, que després aquí podríem extendre's molt, però partim d'aquí, d'acord? Una emoció, un tipus de personalitat, un tipus d'actitud, i ho volia fer molt fàcil. Amb això què vull dir? Que no cal que tu prescrigui ningú. Tu mateixa, si llegeixes llibres, si et formes una miqueta, ho pots fer-ho. I és molt xulo, perquè és el que et deia, que vas entrant en realment com estàs. I això és molt important, Ara bé, com em preguntava l'Eva, doncs tinc una amiga que el seu fill té flors, té pors a la nit, Clar, també s'ha de veure més, una mica més enllà. Per què té pors? Què li està passant? Com ho porta ella davant de les pors? Perquè no tothom ho porta igual. Després està nerviós, després està que vol abraçar-se amb la mare o al contrari. Totes aquestes preguntes que un a vegades no se sap contestar perquè és que li diré una cosa, a vegades contestar el com estic, aquí tenim feina, Perquè quantes vegades tu una persona o a tu mateixa li has preguntat com estàs? Bé! I tires una miqueta del fil, allò que dèiem de la capa de la ceba, i aquest bé es converteix en un drama.
I ahí lo dejo. D'acord? Llavors, aquí està quan el terapeuta floral ajuda, acompanya la persona i la fa mica en mica allò vagi sortint. Llavors comencem amb les flors, que és el que deia, amb l'emoció principal, amb la que en aquell moment és més punyent, però després anem traient, perquè al final, estiguem bé. Sí, t'he contestat a la pregunta? Molt bé, gràcies. Una cosa, Teresa, aquí t'has presentat totes? Aquí estaven les 38? Us he presentat totes les dos, les 38. Avui n'he vist la Foli. Sí. On estava la Foli? La Foli és, No n'he parlat, de la Foli no n'he parlat, però hi és. No crec que la sabe, la Foli. És aquesta. Aquesta, sí. Veieu? I aquesta, res, no diré molt bé perquè m'encanta. Aquesta Foli la coneixem tots. Aquesta és el grèvol. És el grèvol. Aquí no hi ha la violeta vermella, que és el fruit. Aquí hi ha la flor blanca. I la posen les espirituals, no? Sí, les espirituals. El foli és a la ràbia. I els cèl·luls? Cèl·luls. Més petits, no? És per la ràbia, els cèl·luls i més enllà. Clar, jo us he anomenat molt poquet per no fer-vos-ho avorrit, això, perquè són les 9 del vespre i si ara us podem suclar, potser jo pensava aquí, ostres, a vegades em sembla una mica de greu el fet aquest, però que podem estendre tant com vulguis. El foli és per tot això i és una flor superflor. És per l'amor universal. O sigui, si vols que l'amor se t'expandeixi al cor i que... Preta. Jo ho he fet. Ja m'ha encantat. No sembla un xuque de foli, però... Jo he experimentat en gairebé totes. N'hi ha una, n'hi ha una que podria dir que encara la tinc per encetar. No la tinc per encetar perquè vaig tindre un cas i la vaig utilitzar. A veure, que la tinc aquí. Recordo jo. Aquesta és el ball. Aquesta és la flor del cel. Però aquestes són per personalitats dominants, autoritàries, aquelles que diran, jo, terapeuta, no, prendo flors de Bach, us ho dic perquè jo només la vaig utilitzar en un cas molt concret, però que és difícil d'utilitzar. Vull dir que ja aquesta, jo no me l'he presa, però la majoria de les altres sí que les he anat provant. Que bé, perfecte, no et dic per mi. Sí, tenim, és que no sé com anem, bueno, sí, 50. Si deixem si algú vol preguntar alguna més, jo encantada, Només una. Era Maria Luz. A mi això m'agrada, em pregunteu. Sí, digues. Una curiositat, el món gastronòmic està molt de moda també el tema de les flors. Saps si alguna és d'aquestes? Jo no t'ho podria dir segur per dir no. Jo diria que no. No ho sé, perquè jo en el món gastronòmic la veritat és que... Però jo crec que no, les cendreres són les petúnies, oi? Se'n podria fer. L'única que se'm podria ocórrer una mica seria l'Hippàties, per textura i per forma, però les altres no els hi veig. Alguna universal per aquest temps d'incertesa que estem visquent? Una altra pregunta molt bona, sí. Aquesta tots. Però tots. Aquí, l'última. Mira, és l'última que va descobrir el doctor Bach, que és l'última de veritat, està l'última i és l'última de veritat, que és el bona. I és la flor del noguer. La nou, sabem que és com un... Fixeu-vos en la nou, visualitzeu-vos, que té la closca, que té un cervell a dintre, veieu un cervell? Sí, una passada. A més no s'identifiquen, si us he explicat per sobre, però clar, aquí tenim una identificació realment amb el que és l'arbre, etc. El guano és per adaptar-nos al canvi, és l'adaptació al canvi i per protegir-nos també de les influències externes. És una flor de protecció, però és una flor de canvi, per la protecció al canvi. Llavors jo sempre dic que amb totes les fórmules de Bach és la que hauríem de posar, el guano. Per aquests temps incerts, tots el guano. És una adaptació al que estem vivint. I després ja cadascú, si ara parléssim del que ens està passant ara, doncs seria com ho vic jo. Aquí som 40 persones. Si preguntéssim a cada una de nosaltres com ho estem vivint, estic segura que cap seria igual.
un ho pot viure amb por, l'altre ho pot viure com una oportunitat, l'altre ho viurà amb ràbia, l'altre ho viurà amb incertesa, l'altre ho viurà doncs, amb el que deia la Mercè, amb enveja, o amb ràbia, o amb ressentiment. Cadascú un altre viurà que està als núvols, està a les boires i que diu, a mi això no va amb mi, a mi no, que m'és igual, no? I aquí és on entra tot aquest... Per mi, conèixer, o sigui, fer la formació de postdebat, a part que m'agrada molt perquè puc acompanyar persones i la veritat és que em satisfà moltíssim veure els canvis que la gent ha pogut fer, però ho vaig fer molt per mi, que és el que deia la Montse quan ho va presentar, vull dir, és un coneixement en tu mateix, un creixement personal, perquè moltes de les vegades no ens parem a pensar què ens està passant, només tirem. A més, si no pensem, que és més fàcil. Repeteixo, el bé, com estàs bé? O malament? Bé o malament? No, digue'm més, ajusta el bé, ajusta el malament, posa-li un nom. I aquí és a mi em va ser el que més em va agradar. Llavors, us invito a tots també que si us fa il·lusió aprendre una miqueta més. A veure, per aquí cap al llibre. Gira, igual també serà un senyal. Vale, doncs alguna coseta més? Algú vol saber alguna cosa més o alguna cosa? No? Ai, sí, vale. Moltes gràcies, Teresa, per estar aquí. Moltes gràcies, l'acomiadem de l'Instagram. Moltes gràcies per seguir-nos des de Gran Centre i us convoquem el proper 15 d'abril en què tindrem amb nosaltres el Swami Satyananda Sarabasti, que ens parlarà de com la ment crea el meu món. I farem una mica de pràctica de meditació també. Ja rebreu la informació. Moltes gràcies, Teresa, ha sigut superpedagògic. Ha sigut de debò que m'agraden molt i que em pugueu disfrutar. Gràcies. Molt bé, gràcies a tots.